Bé, avui fem la roda de premsa del primer balanç del primer mes i mig de la posada en marxa del nou sistema de recollida selectiva mòbil del centre de la ciutat. Voldria començar aquesta roda de premsa, el primer de tot, agraint a tots els veïnats, comerciants i empresaris que estan en aquests tres barris, allà on s'ha implantat aquest, aquest sistema de recollida selectiva mòbil i es porta a porta comercial, perquè sense totes elles no seria possible donar aquestes dades que, com veureu, són dades que demostren l'èxit ja només amb un mes i mig d'implantació s'ha rotund d'aquest nou sistema. Un sistema que va començar amb un procés participatiu allà on se va consensuar en tots els agents socials que això ja era, um, bueno, algo molt positiu i, a més a més, ara quan s'ha posat en marxa ha tingut una resposta directa i molt clara per part dels veïnats. Per tant, donant-se les gràcies i senora bona a tothom, a tots els veïnats d'aquests tres barris. Amb aquest, amb aquest uh, nou sistema Uh, com sabeu, se va implantar primer uh, aquesta primera fase en aquests tres barris, a Monticiona, a Calatrava i a uh, una zona de sindicat que uh, engloba 4.000 persones. 4.000 persones per Palma són poques persones, però si ho comparam amb altres municipis de Silla són pràcticament un municipi sense. Per tant, és un projecte molt important de la ciutat, a més a més de la morfologia d'aquests barris, del centre històric, del que suposen com a patrimoni uh, de tota la ciutat. Aquí són, finalment, s'han situat 16 punts de recoïda, allà on hi ha punts que només hi ha una plataforma i punts que n'hi ha dues, s'han reubicat, inicialment teníem projectat una vintena de punts, però hem um, trobat més convenient xerrant amb els veïnats i, i, i assenyalant aquests 16 punts, um, i com sabeu tenim el centre d'operacions, allà on se troba tota la maquinària, uh, en el soterrat que tenim uh, de l'antiga recoïda pneumàtica, allà a ses avingudes. Uh, aquest sistema, com sabeu, són aquestes plataformes que se situen en el carrer durant unes hores, de les 7 a les 11 de vespre, quan tots els veïnats poden depositar els seus residus i estan uh, situats a, a diferents punts que, com podeu veure, eh, com que estan només unes hores i, a més, tenen aquesta estètica, eh, estem complint el doble objectiu que ens havíem marcat amb aquest nou sistema de, de recollida. Per un costat és preservar i protegir el patrimoni eh, que tenim en el centre històric i el paisatge urbà i, per un altre costat, com ara veureu en les dades, incrementar la recollida eh, selectiva. Aquests contenedors estan unes hores en el carrer i, com sabeu també, eh, tots els veïnats tenen un calendari allà on eh, poden saber cada dia quines són les fraccions que poden tirar, perquè no cada dia se poden tirar totes les fraccions necessàries eh, en aquests contenedors i a més a més una, una altra innovació d'aquest sistema és que cada dia els veïnats poden tirar de manera separada la matèria orgànica, que aquest també és un objectiu d'aquest govern de eh, en els propers mesos implantar la recollida de matèria orgànica a tota la ciutat i han començat per aquests, per aquests eh, barris a part de les plataformes en aquests tres barris de manera simultània per, per tot el que són els comerços, els restaurants, qualque escola, etc., aquests serveis, eh, també hem implantat el porta a porta comercial perquè era important, perquè aquests, aquests establiments generen molt de residus i també era un efecte negatiu que teníem quan hi ha molta concentració de comerços o de restaurants, s'aturen els contenedors que utilitzen els veïnats. I el que varen decidir va ser separar un sistema pels veïnats i un altre pels grans generadors de residus, que són, que són aquests. I el que faim amb aquests establiments, que s'han apuntat ara per ara 34 establiments d'aquests tres barris, eh, és fer-los una recoll de porta a porta d'aquestes fraccions, del vidre, de la matèria orgànica i del rebuig. Ara també estem parlant amb ells com millorar-ho i com ampliar la implicació de més establiments i de més fraccions, que això ho anirem fent de manera progressiva, però ara mateix és el que tenim. I també està tenint molt bona coïda i estan tenint molt bones pràctiques aquests 34 establiments eh, que s'han adherit. I ara, perquè vegeu les dades de de reciclatge que avalen el que vos dir aquest segon objectiu eh, d'aquest sistema de recollida selectiva molt i que és incrementar el reciclatge d'una manera important. Aquí veus les dades de balanç d'aquest mes i mig d'implantació, el que s'ha recollit en aquests tres barris en relació a cada, a cada fracció. Com podeu, com podeu veure, el rebuig suposa el 25%. Per tant, el que no se recicla, la gent a casa seva només és el 25%. Per tant, tenim un 75% de recollida selectiva. Això és una dada rècord que no s'havia donat mai i a més a més pensant que només fa un mes i mig que està implantat aquest sistema. Per tant, això és el que vos deia abans, que val donar l'enhorabona a tots els veïnats que fan una bona pràctica i també donar l'enhorabona en aquest nou sistema que està totalment demostrat que està funcionant molt positivament. Com veus aquí, la matèria orgànica en color marró suposa el 39% de la recollida de, de residus. També aquesta és una dada molt important. És la primera vegada a Palma que se fa la recollida de matèria orgànica i que hi hagi un 39% d'aquest material, vull dir, si ho comparam amb altres municipis, també és una dada molt, molt positiva. Si comparam aquestes dades amb la resta de la ciutat, perquè mos fem una idea, aquí teniu la recollida selectiva mòbil i allà és la mitjana de l'any passat per tenir una comparativa. Val? Veus que en la resta de la ciutat tenim un 14% de recollida selectiva. De lo que recollim en els contenedors, sense els punts verds ni ni se roba, ni sòl, etc. Els contenedors que tenim habitualment a tots els barris. Tenim un 14% de mitjana a l'any 2016 a Palma. I en la recollida selectiva mòbil tenim un 75%. Per tant, és és una mostra clara, les dades parlen per elles mateixes que quan apostam per reciclatge i facilitar el reciclatge a la gent, la gent respon de manera molt positiva i aquesta recollida selectiva mòbil ho avala. Un aspecte important que creiem que ajuda a aquest èxit és la campanya educativa que se va fer prèviament i durant les primeres setmanes i que de fet encara dura en aquests tres barris. Com sabeu, abans de posar-ho en marxa, se va fer una campanya molt intensa amb un equip eh, educatiu, allà on se van fer fulletons, se va fer un porta a porta, allà on s'anava i se feien bustiades i se parlaven tots els veïnats, se van posar paradetes informatives, se donava esquit de reciclatge, que teniu part d'esquit aquí baix, allà on hi ha espòlet de la matèria orgànica, el calendari perquè tothom sapigués quins dies podia tirar cada residu, eh, un, una guia allà on explica cada residu on van, a quin contenedor, o si va un punt verd, etcètera, per tant, la informació és bàsica perquè tots els ciutadans sàpiguen el que han de fer en cada residu. I ho, ho, van, posar, eh, bueno, ho van posar en pràctica i els resultats, com, com dèiem abans, avalen que aquesta campanya eh, d'informació ha estat un èxit. Però no només la campanya d'informació, sinó també eh, des del primer dia que es va implantar aquest sistema, s'ha fet eh, un seguiment diari, a peu de carrer, en aquests tres barris, allà on tant els educadors i educadores com els controladors ambientals com la policia local ha tingut una presència durant tot l'hora baixa i es vespre per, per un costat, per informar tots els veïnats que tinguessin dubtes i per un altre costat, bé, fer, fer d'inspecció. Durant les primeres setmanes no es se va posar cap sanció perquè consideràvem que havíem de donar un temps perquè la gent pogués estar informada i adaptar-se al sistema, però ja s'estan posant sancions. Però també hem de dir que el sincivisme i les males pràctiques són molt excepcionals. De fet, eh, només s'han posat 24 sancions i eren bàsicament per bosses que se troben a, un, a una zona Ja on no, es, no hi ha un contenedor. Però perquè, se, perquè, ho, perquè ho sapigueu, els controladors troben de manera diària, no arriba una dotzena de bosses en tot el barri. Vull dir que això no és molt significatiu, n'hi ha algunes, però no és significatiu com ha passat, per exemple, a altres, a altres municipis quan s'han llevat els contenedors i s'han posat es porta a porta. Per tant, el compliment és, és, molt, és molt elevat. I eh, per un altre costat, aquí, aquí veureu doncs això, sa, sa bona coïda que té entre la gent, d'algunes imatges i que fins i tot entre els propis veïnats se van informant eh, entre ells, de quins són els dies de, de recoïda, etcètera, i vist aquest èxit d'implantació, eh, també vos volem anunciar que la segona fase, com sabeu, se sa farà durant els curs, eh, el curs que ve, però no volem esperar la segona fase per fer una petita ampliació d'aquest eh, sistema. Com sabeu, tenim un punt, eh, un punt conflictiu de contenedors que estan situats just de vora de Siglesi de, de, de Santa Eulàlia i a partir de dia 1 d'agost hem decidit canviar aquests contenedors que estan a la porta de Santa Eulàlia, que tenen molt de desbordaments i, un, i una problemàtica uh, important de, de residus, per dues plataformes de recollida selectiva mòbil. Per tant, eliminem un, un nou uh, un punt negre que tenim en, a, en el centre històric i el substituïm per aquest sistema. I ja s'està fent la campanya per informar tots els, els veïnats d'aquella zona i els comerços i els restaurants, que quan sabeu n'hi ha, ha bars i restaurants per aquella zona, perquè també s'impliquin en esport es de porta comercial. Per tant, vist l'èxit, podem fer aquesta passa. No podem ampliar-lo més perquè necessitem poder ubicar totes les plataformes i encara no tenim habilitat l'espai, l'aparcament d'aquestes plataformes per la segona fase, però crec que estarà aquest, aquest hivern. Quan xerran d'una palma moderna i europea, no estem xerrant d'una gran urbe amb grans edificacions, sinó estem xerrant de sistemes de pacificació, no? I de sistemes, sincerament, que facin de la ciutat una ciutat molt més amable i molt més habitable. Per què dic això? Ho dic perquè fa poc temps ningú se podria imaginar que durant 20 hores una part del casc antic, una part del centre històric, no hi hauria containers. Eh? Llavors aquest considero que és un sistema de recollida eh, moderna, és un sistema de recollida que s'adapta al que volen que sigui aquesta ciutat, no? Jo crec que hi ha un d'això és molt important que és, eh, i és un objectiu prioritari com a equip de govern, que és eh, convertir amb aquesta ciutat en una palma molt més verda. No? I aquest és un exemple. Les no? dades de reciclatge són brutals eh? i en el final eh, la ciutat moderna i europea és aquella ciutat que lluita contra el canvi climàtic eh? i jo crec que aquest sistema, sincerament, és un sistema innovador, eh? emprenedor, sostenible i que fa que la ciutat sigui molt més habitable i que d'aquí a poc en el centre històric no hi hagi cap tipus de containers. Sincerament, donar l'enhorabona a la regidora, a la gerent, eh, a Maya, a les persones que han fet possible eh, tot això i estem endavant d'un procés de transformació important i sobretot contribuint en aquesta ciutat que volen que sigui molt més habitable eh, i una ciutat molt més habitable és una ciutat molt més estimada. Moltes gràcies.